Absolutament esgarrafino, jo diria. Hem vist el Dani Rojo, que és també un conegut meu. T'he dit abans que eres mentalista, que eres hipnòleg, que eres mag. Per què t'ho has quedat tot cap a tu? Ets molt ambiciós, eh? Bueno, és que el mentalisme és una especialitat dins de la màgia, amb la qual està justificat com a màgia, i dins del mentalisme està la hipnosis, que forma part de tot aquest món. Com ens podries explicar realment el treball del mentalista, el que tu et consideres realment, perquè li quedi a grosso modo? Sí, el principal és que no existeixen, no tinc, ni jo ni crec que ningú, poders paranormals, poders psíquics. És un treball on ens basem principalment en la psicologia, hipnosis, sugestió, missatges subliminals, programació neurolingüística, el comportament humà, el llenguatge corporal, i tot això apoyat amb tècniques d'il·lusionisme, on recreem coses que semblen paranormals, però no tenen res a veure amb el món de lo paranormal. Aquest espectacle que ens faràs, que jo ja dic que aniré a veure'l, perquè també m'ho has promès, que em donaràs l'oportunitat de veure-ho. Sí, i tant. Fes-nos 5 cèntims, explica'ns el que es trobarà la gent, on estàs i quines hores. Bueno, el que es trobarà és el que es porta trobant ja 6 mesos. Portem 6 mesos amb cartell, vam començar a Halloween. És el meu 6è espectacle de mentalisme, es diu Cuando el diablo piensa, i és un espectacle on hi ha totes les facetes que es puguin veure del mentalisme. Hi ha coses que tenen a veure amb la transmissió mental, amb la telepatia, hi ha prediccions impossibles, hi ha jocs de risc com em jugo la vida cada dia, hi ha connexions amb supostes energies del més enllà, hi ha un vudú, hi ha nines de porcelana, hi ha moltes coses que no et fan por, que no et fan un susto, per dir-ho d'alguna manera, però sí et fan pensar. Et fan pensar amb inquietuds, amb misteris, amb coses relacionades que sempre són una mica inquietants. Per la música que hem vist, una mica l'escenografia, podríem dir que és rosa lo satànic, que és realment només atrezzo? No, rosa lo satànic, al contrari. Com he dit, no és un espectacle de por, sinó un espectacle que fa pensar. Tu vas sortir al Wow de 4 amb Santi Millán. Jo crec que vas trencar, perquè hi havia hagut a la televisió molts hipnòlegs, molta gent sensacionalista, sense anar més lluny, Uri Geller, quan les culleres les trencava. Creus que tu va haver un abans i un després de la teva presència a Wow? Jo porto molts anys lluitant també, no només per la meva presència o per fer el que faig, sinó per trencar barreres. Hem estat molts anys molt acostumats a que un mentalista, un mag, sigui una persona que va vestida de frac i fa aparèixer coloms, o té unes anelles que s'enlacen. Llavors hem trencat una mica tot aquest estereotip. Hem estat una mica que per fer mentalisme, per ser mag, no tens que ser una persona que vagis vestida de frac. Si jo soc així i faig les coses que jo faig. Què li diries a la gent aquesta que està a vegades veient al televisor, veuen algun tipus de sensació d'aquest estil i diuen, esto es montado, esto es els incrèduls? Bueno, que vinguin a l'espectacle i ja està. O sigui, està claríssim. Jo haig de dir que soc la persona més incrèdula del món. O sigui, jo soc una persona, com he dit, no crec, no només jo, no crec que ningú tingui cap tipus de facultat paranormal ni psíquica. Tot té una explicació lògica, una explicació científica. Amb la qual cosa jo soc el primer, com he dit, escèptic. I això fa que els escèptics que venen a l'espectacle s'ho passin també molt bé. Ens faràs dos trucs. Explica'ns el primer, és a dir, abans que després ens faràs un altre, posterior de publicitat, quina ens faràs ara? Mira, et faré una experiència molt ràpida, que té a veure, com he dit, amb la telepatia, però alhora amb diferents coses. Per exemple, mira, tinc per aquí... Mira que tenia ganes d'aquestes coses. Des del màgic Andreu, quan era petit, volia que m'ho fessin.
I un paper. Escriure en aquest paper, un número de dues xifres. Però mira, l'escriuré a l'esquena perquè tu no el vegis. Perquè seràs tu, jo intentaré transmetre't a tu el número que estic escrivint. Que tinc caligrafia de metge. Inclús l'escric a l'esquena com he dit perquè no vegis ni tan sols el moviment que puc haver fet amb el llàpids. Ara vull que em miris als ulls. Vull que em miris als ulls i quan et digui la paraula ja, no abans, quan et digui la paraula ja, vull que em diguis el primer número de dues xifres que et vingui al cap, just després que jo digui ja. D'acord? És el primer que et vingui al cap després que jo digui ja. Mira'm els ulls i digue'm un número de dues xifres ja. 20. El 20, per què? Doncs perquè penso que és la... Bueno, era les lligues del Barça abans de l'any passat, ara seran 22, però crec que la Lliga 20 va ser... Ja vam tirar a ser un equip gran. Increïble. Número 20. Increïble. Què hem fet? Què hem fet? T'ho explico una mica, Explica-m'ho perquè m'he quedat, de veritat. M'has espantat. No hi ha poders. No hi ha poders. Hem jugat amb missatges subliminals. Jo he estat dient-te... Quan jo et digui ja, digue'm un número de dues xifres, t'estava assenyalant un 2. I després t'he repetit, sobretot fes-ho quan et digui ja, t'he estat assenyalant el número 0. Jo t'he induït a que em diguis el número 20. Aquesta és la meva feina. Fer coses que semblen impossibles, però que es poden demostrar... Però això ho pots aconseguir en qualsevol moment? O realment ho has aconseguit amb mi perquè soc més curtet i m'he vist venir i t'he dit 20 per fer-me això? No, home, no, si només ho aconseguís amb tu, doncs no tindria un espectacle on venen 100, 200, 300 persones cada dia. I participen ja en l'espectacle 40 persones cada dia. Doncs si només ho féssim amb persones que estan predisposades, doncs no tindria cap sentit. Doncs després d'aquesta situació que m'ha deixat realment sorprès, què ens faràs després de la publicitat? Després farem una cosa de risc. De risc. Farem una cosa de risc. No t'avanço més, però només et diré que em puc atrevessar la mà. Avança'm una miqueta perquè la gent de la tele és morbosa i li agrada veure com pateix. Només et puc dir que em puc atrevessar la mà amb un clau si surt malament. O sigui, et podries quedar manco. Lesionado. Manco no, pero lesionado sí. Lesionado. Sí. Hòstia, amb els tatuatges que tens aquí seria diner tirat, eh? I tot dependrà de tu. Ah, i dependrà de mi? Tot dependrà de tu. Jo he de jugar. Tu prendràs totes les decisions. Lluís, jo tinc les esquenes tremes a Telecinco, tinc ja molt merder, eh? Tinc molt merder i si em faci a fer això ja seré el malo de la tele, eh? Jo m'estic redreçant aquí amb el director, m'estan intentant que sigui una persona raonable, coherent, que vaya por el camino del bien, si ja vamos para el mal... Bueno, es lo que toca si jugues al nit. Pot ser realment perquè vegin que no hi ha un feeling entre tu i jo, un col·laborador nostre, que el faci entrar a plató? Ah, si vols un col·laborador, cap problema. Cap problema, participareu tots dos. Doncs ara, per la publicitat, jo pensaré qui pot ser la persona adient perquè t'ho acabi fent. Molt bé. Doncs crec que haurem d'anar a publicitat. Quedeu-vos aquí. A part, falta l'Eric Puigbach, que és una persona que estila molt amb la Carmen Lomana, una persona que és polèmica i raja molt de la llengua. I tindrem aquests que li poden rajar la mà. Espereu-nos, ara tornem. Perdona. Mire estas imágenes. Bé, som atrevits, tornem. Jo no et descuidaries de nosaltres tan aviat, eh? Hem intentat buscar una persona esporàdica que entrés, s'han acollonit. No es pot dir. I això era un 20, eh? Un paper amb un número 20 i acollona. Realment, quan veiem això, ens deixarà, jo crec, desfaraïts. Bueno. Per la qual cosa, el destino, a l'EA i acta és que la sort és tachada, corre a mi cargo. Totalment. Totalment. Et deixem ja fer... Mira, vull tu que vegis... Bueno, abans de tot, també, ja que ho fem amb tu, que ningú s'ha atrevut, que quedi clar, que quedi molt clar que tu i jo no hem parlat abans, no ens hem posat d'acord, no tindria cap sentit. No, no. A part, aniria, ho dic, en contra de la meva ètica, mai faig servir cap persona que jo em posi d'acord amb ell, ni res. Tinc quatre posagots de fusta, vull que els toquis, que els vegis, que els examinis, que veuràs que tots tenen un forat al mig. Sí? Tots tenen aquí un foradet. Tenen un forat per una senzilla raó, i és que amb un d'ells, per exemple aquest, posarem un clau amb la punta cap per amunt, perquè s'aguanti. Sí. D'acord? Jo t'explico, de quin moment em taparàs els ulls amb un mocador. Un cop tingui els ulls tapats, de manera que posis els vasos així alineats com tu vulguis, i amb cadascun dels gots els tapes també de la manera que tu vulguis. D'acord? Un cop els hagis tapat, els remenes més, els remenes més, els remenes més, els remenes com
a tu et doni la gana. He de fer el trilero, el trilero de la mort. Exacte. Sempre agafant per aquí, perquè si fas per aquí, doncs se'n anirà. D'acord? Un cop ho hagis fet, em destaparàs els ulls, te'ls taparàs tu, i jo seguiré movent perquè... El dels ulls tens una... Sí, jo tinc un mocador, perquè ni tu ni jo sapiguem on està. D'acord? Perquè si només remenessis tu, jo podria... O sigui, si només remenessis tu, exacte, tu podries saber on està. Jo no tindré que jugar això, no? Bueno, ja ho veurem. Jo els tazos i això no em volava, eh? Mira. Primer, a tu? Sí, comprova que no es veu res, que està doblegat diverses vegades, diverses capes de tela. Sí? Sí. Perfecte. Doncs tu mateix... Fes-me un parell de nudos. Fes-me un parell de nusos. Molt bé. Inclús estan d'esquenes, tapa els bots com tu vulguis. Ho veiem aquí, que ho vegi el seu destino, la gente. I quan els tinguis tapats els remenes, com tu vulguis. Molt bé. Tens sort que el morbo de fer mal a la gent no m'agrada, eh? Ja et podria girar. Ja està. Mira, llavors farem dues coses. Ho complicaré més del que t'he dit abans. D'acord? Ara et taparé els ulls. Sí. Els mouré jo, però després me'ls tornaràs a tapar i tot el que anava a fer abans amb la vista ho faré amb els ulls tapats. Que l'espectacle no sigui que al final t'he de fotre la major. Inclús tu mateix després els tornaràs a remenar. Tapa tu mateix els ulls, et poses d'esquenes també, jo els remeno una mica perquè ja tu tampoc sàpigues on està. No m'he fet el nus, però bueno, no estic veient. Molt bé, perfecte. Ja me'ls puc treure? Sí. I ara un cop més me'ls tapes i tu remenes. Apretat força. Sento com el Tom Cruise, tio, la pel·li de Los Cócteles. Ja et pots girar. Ja està? Sí. Vale. Amb la qual cosa, ni tu ni jo sabem ara on està el posacots amb el clau, cert? Sí. Mira, vull que agafis la meva mà esquerra, per aquí, i la situïs a sobre del got que està més a l'esquerra, que serà el número 1, però que no el toqui, que quedi per sobre. Aquí està el got número 1. Aquí està el got número 1. Molt bé. Mou, agafa'm. Mou fins al got número 2. Fins al número 3. Número 4. Número 3. Número 2. Molt bé. Retira el posagots que hem buidat. Ara anem amb la mà dreta. L'he posat més cap a... Anem amb la mà dreta. Bueno, situa'm on estigui el... Són correlatius. On estigui l'1. L'1. El 2. No, llavors aquell seria el 3, eh? Sempre d'esquerra a dreta. D'esquerra a dreta. 1. 1. Sí. 2. 2. 3. 3. 2. 1. 2. Molt bé. Los huevos de corbata, tio. Molt bé. Farem una cosa. M'he estat jugant la mà amb les teves decisions. Seguirem amb les teves decisions. Fixa-t'hi. Aquest és el got número 1. Sí. I aquest és el got número 2. Vull que em diguis un número. L'1 o el 2. El que tu vulguis. L'1 o el 2. Digue'm un número. Jo, com això de Trilero te fies, amb el Màgia Borràs ho portava fotut, jo. El 2. El 2. L'1 no el vols? L'1 no. L'1 no el vols, segur? Sí, perquè sempre ha sigut un segon don, el 2. O sigui, el 2, l'1 no el vols. Doncs l'1, com que no el vols, aplasta'l tu mateix. Hòstia, quina putada, tio. Amb força. Si no el vols, aplasta'l. Con fuerza. Estic dubtant, tio. Estic fins i tot suant, tio. Con fuerza. Em fa molta cosa, eh? Ets dretà o esquerrà? Soc dretà. Doncs vinga, amb l'esquerra. Amb força. Si no el vols, aplasta'l. Estic acollonit, eh? Aplasta'l. Un, dos, tres, ja. No t'ho pensis. Bueno, va, vinga, em quedaré sense mà, eh? No t'ho pensis. Bueno, pel guarros, la dreta només...
Ahora me de recomponer porque pensaba que perdía la mano. Pensaba que per... Yo creo que aplaudimientos, si hay algo al plató. Bueno. Era mal escut. La gente no aplaudía, ¿sabes por qué? Porque volíem que em quedés sense mà. La gent és dolenta. Diu, ha perdut la mà, no l'en Jaume. Estic convençut d'això. Segur. Estic convençudíssim. Explica'm realment si hi ha alguna filosofia realment clara per això. Com dit, poders paranormals no existeixen. Hi ha persones que poden pensar que fas servir mans, però com veus no porto anells. I, bueno, a part, l'última decisió també ha sigut teva. Sí, sí. Jo et diré que no existeixen tampoc els poders, però repeteixo, com he dit abans, jugo amb... O sigui, si tu no m'haguessis agafat les mans, si tu no haguessis fet certes coses, jo no m'hagués atrevit a fer això. Doncs explica'ns, ja que hem vist això un altre cop, on fas l'obra, els horaris, perquè la gent... Ara encara voldrà anar-hi més. Estem al Teatre Sala Muntanyà. Dijous, divendres i dissabtes a 3:15 de la nit, els diumenges a 7:45. Com dit, portem 6 mesos amb cartell, però ara prorroguem fins a finals de juny. Estarem ja 8 mesos amb cartell, que tal com està tot ara mateix, doncs no ens podem queixar. No ens podem queixar. Jo crec que no, doncs, mira, ha sigut realment... Has sumat, a vegades als platós, veu a la gent coses que sempre veu, que són reiteratives. Amb tu és algo nou, a mi m'ha quedat realment sorprès. I si vols, t'emplacem a que tornis un altre dia, perquè crec que algun truc hi haurà. Perfecte. Nosaltres ens encantaria tornar-te a tindre. I tant. Doncs moltes gràcies, encajada de manos de caballeros, perquè quede claro que puede volver este señor. Exacte. I ara anem a la cadira de la veritat de cada setmana, al morbillo, a una mica els titulars, una mica conèixer la gent. Fins ara, a la cadira de la veritat.